El documental del mes d'aquest febrer transportarà l'espectador fins a Burkina Faso per mostrar un tros de la vida d'un grup de noies joves que estudien per convertir-se en mecànics de cotxe. Una professió majoritàriament desenvolupada per homes, però a la que s'hi volen dedicar i tenir èxit. Els seus somnis i desitjos es barregen amb els valors del seu país, així com amb l'opinió de la societat que les envolta sobre com ha de ser una dona. Amb aquest relat es parla de la problemàtica que hi ha a Burkina Faso, on l'atur juvenil és del 52% i trobar feina és una de les grans preocupacions d'adolescents i joves. El documental es titula Owaga Girls i ensenya les vides d'aquestes noies en el moment en què acaben els estudis i han de passar d'adolescents a dones. En definitiva, el documental vol ser un retrat sobre el que suposa ser una noia jove avui a Burkina Faso. El documental ha guanyat diversos premis durant els darrers dos anys, entre els que hi ha el Premi Millor Documental del Jurat Jove Beldocs a Sèrbia, el Premi Crédif, Karhaj Film Festival de Tunísia, o el Premi Estocolm de la revista Noges Giden de Suècia, entre d'altres. El documental es projectarà aquest dijous a les 9 del vespre a l'Ateneu Bar de Banyoles. Com sempre, l'entrada és gratuïta.